Me llamo Vanessa, tengo 36 años y llevo en el ACID 19 años. Vivo con 9 más, 2 chicos y el resto somos chicas. Tenemos 2 educadoras que están por la tarde, que nos ayudan en lo que necesitamos. Cada uno tiene su día de hacer las cenas, hacer los lavabos. En los miércoles hacemos asamblea y a veces hacemos alguna salida. Lo que me gusta mucho es ir a caminar por la montaña, así desconecto del día a día. Em dic Albert, vaig ser el primer en arribar aquí al pis. Porto ja uns 8 anys, estic a gust. Tenim una educadora i el que m'agrada més és poder cuinar i faig auxiliar de cuina i estic content d'estar allí, la veritat. Me llamo Adela, tengo 23 años. Somos 4 más los educadores. Nos enseñan un poco a las tareas, a organizar la comida, cosas que antes con los padres no sabías lo que era la vida en sí. Me gusta la música, también caminar y los tallarines de mi abuela. La CID disposa de llars integrades a l'entorn comunitari que proporcionen la cobertura de les necessitats bàsiques d'allotjament, manutenció, atenció personal, relacions interpersonals i integració social. Des de l'àrea d'habitatge, el que volem oferir a les persones és una oportunitat per accedir a habitatges que estiguin adaptats a les necessitats de suport que té cadascú, amb la idea de que puguin assolir el màxim nivell d'autonomia, el màxim desenvolupament personal. El que volem és facilitar un recorregut des dels recursos amb més suport, com són les llars residència, passar per les llars amb suport i que puguin assolir finalment una vida autònoma, que ells puguin ser els titulars del seu habitatge i que puguin comptar amb un suport a l'autonomia a la pròpia llar. Doncs a mi m'agrada el mar i m'encanta navegar a vela i fer submarinisme. Les llars residència estan adreçades a persones amb necessitats de suport professional en les activitats de la vida diària, però amb capacitat suficient per participar d'altres recursos comunitaris. La CID gestiona també llars amb suport per a persones que han assolit un nivell d'autonomia que els permet viure de manera independent amb un suport extern eventual, juntament amb el programa Suport a l'autonomia a la pròpia llar, destinat a persones que viuen soles al seu domicili amb una supervisió periòdica. Assenyala també la llar d'entrenament de la CID, on durant un any les persones aprenen a viure soles, adquirint l'autonomia necessària, amb el suport de 2 professionals. La finalitat és que a partir d'aquesta experiència coneguin el que significa portar una vida autònoma i puguin donar el pas a un habitatge independent. Miram. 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 25 anys fent visibles les persones amb intel·ligència límit.